Silencio. ¿Lo puedes escuchar? ¿Puedes escuchar el grito del bosque silenciado? ¿Cuántos bosques más tendremos que cortar para escuchar el grito de la tierra? Tots els éssers que vivim al bosc són part de l'ecosistema. Podem dir que els éssers que formem part d'aquest ecosistema som tots una mateixa cosa. No sigueu tan ambiciosos, humans. No us creieu déus de la Terra. Tots som éssers vius que compartim l'oxigen que respirem, l'aigua que bevem, la terra que ens acull, els aliments que ens nodreixen, el refugi dels boscos, el caliu del sol. El consum associat a la mar ens fa menys humans, més egoistes i empobreix el futur dels nostres fills i nets. Quin profund dolor i quina pena més gran. Algú diu que estem en contra del progrés? Progrés sí, però no a qualsevol preu. Què és el millor per tothom i no només per alguns? És possible un altre model energètic. Hi ha alternatives. Només si progrés i respecte poden anar agafats de la mà. Escolteu-nos, respecteu-nos, al territori, a les persones, a la vida. ¿Cuántas torres más faltan por construir para acabar con todos los bosques vírgenes? ¿Cuántas aves más tienen que electrocutarse? ¿Cuántas especies más tienen que extinguirse? ¿Cuántas muertes de niños por leucemia nos faltan? ¿Cuándo tendremos suficiente? ¿Puedes escuchar el grito del bosque silenciado? Eves libèl·lules, guineus, esquirols, genetes, pedres fòssils, coves, cedres centenaris, boscos de rugues, cirerers, grèvols amb fruit tot l'any, pericol, marduix, esparvers, tórtores, corbs, picots, vidriols, salamandres, fonts i rierols d'aigua ferma i deliciosa. Tots són els arbres, l'essència del bosc, els que comparteixen amb nosaltres el seu espai. Quin preu té la bellesa? I el respecte, quin preu té? Cap benefici que ens prometi no arribarà mai a compensar ni a reparar una violació així. Estic enfadada i enrabiada amb els humans. En aquest punt me n'adono que aquí la natura ens vol donar una lliçó. Crec molt sincerament que el planeta no està enutjat. Ens vol salvar com a part d'aquest món. Si el bosc parlés, demanaria que no se n'alterés l'equilibri. Demanaria que l'activitat humana no degradés el que es desenvolupa de manera natural. Si el bosc parlés, ens demanaria respecte. Som guardians del nostre entorn. Tu també te sientes protector, defensor, guardián o cuidador de la naturaleza? La meva mare ha nascut entre aquests arbres, que l'han vist créixer. Aquest bosc potser no ha vist com la meva mare em donava llum, però sí que ha contemplat com ella m'hi connectava a través de la dansa, amb el motor de la justícia. O en podríem dir amor? Sí. Quan m'aturo aquí i observo el bosc, sento que la dansa hi viu, el moviment hi viu, la vida mateixa hi brolla.
Les generacions futures compten amb nosaltres. No a la mà.